Vols saber què és Verifactu? T'ho expliquem. Verifactu, el nou marc legal de facturació electrònica, arribarà el 2026 amb un objectiu clar: garantir la integritat, la traçabilitat i la transparència de les factures emeses a Espanya. Aquest sistema busca reforçar la lluita contra el frau fiscal i assegurar que cada operació econòmica quedi registrada de manera fiable i inviolable. En la pràctica, el teu programari de facturació, conegut com a CIF, ha de generar un registre electrònic únic per a cada factura, amb un segell horari, una cadena de seguretat o hash que en garanteixi la no manipulació i un codi QR visible a la pròpia factura per poder-ne comprovar l'autenticitat. L'entrada en vigor serà progressiva. Les empreses obligades a l'impost de societats hauran d'adaptar-se a partir de l'1 de gener de 2026. La resta d'obligats, com autònoms i altres professionals que utilitzin sistemes informàtics de facturació, ho hauran de fer a partir de l'1 de juliol del mateix any. Per complir-hi, hi haurà dues modalitats disponibles. La modalitat Verifactu, en què els registres s'envien automàticament a l'agència tributària en temps real, i la modalitat no Verifactu, que conserva les dades al teu propi sistema, amb signatura electrònica i exportació quan l'administració ho requereixi. Escollir una o altra dependrà del volum d'operacions i de la complexitat dels fluxos interns. El teu gestor o assessoria t'ajudarà a decidir quina és la millor opció. Els passos clau són verificar amb el proveïdor que el teu CIF és conforme a la normativa, escollir la modalitat de gestió i actualitzar les plantilles de factura amb el codi QR i la llegenda Factura verificable. Des del Col·legi de Gestors Administratius de Catalunya t'acompanyem en tot aquest procés perquè disposis de tranquil·litat, seguretat i bona pràctica professional.